últimes hores, les temperatures han vingut a situar-se ja en valors més propis, més típics d'aquesta època de l'any. De fet, hem recuperat les gelades i durant tot el dia hem tingut un ambient prou més fresc. Hem quedat ben encalmat esta passada nit, les temperatures han baixat, han continuat a baixar i, de nou, hem tingut gelades. Feia temps que no tenien gelades a les comarques de l'interior. Durant el dia, les temperatures s'han mantingut sense canvis a la costa i han pujat, fins i tot, lleugerament a les comarques més interiors. Volem començar avui amb una fotografia nocturna d'ahir des de Fontanars dels Alforins. Veiem al fons de la imatge la contaminació lumínica de la ciutat de València i de les seues rodalies, ja amb el cel ras, una de les nits més fredes del que portem d'hivern. Els núvols alts han sigut els protagonistes avui de la jornada. Veiem estos núvols a l'eixida del sol a Xàbia. També a les comarques més interiors veig aquesta bonica imatge des d'Alcoi, mirant cap a la zona de la Font Roja, o a nord de la comunitat, fredes 0 graus de temperatura i un vent que per fi ha encalmat després d'estar bufant els últims dies amb certa força de mestral o de ponent. I així podem veure un testimoni d'aixes gelades que hem tingut en algunes zones més interiors. Després comentarem les temperatures mínimes. Abans d'entrar en matèria, volem comentar un efecte òptic que pugui veure al cel de la comunitat valenciana. S'anomena pareli o també halo solar. No és el mateix, però són coses ben similars. Si veiem en aquest gràfic, així tenim una persona mirant cap al sol, la presència de cirrus, de núvols alts, fa que el sol refracte, reflexe sobre eixos cristallers de gel, sobre eixos primers de gel que formen eixos cirros, i es forma el que s'anomena un pareli a 22 graus esquerra i dreta del sol. Veurem les imatges que ens han arribat al llarg del matí, al llarg de la vesprada, a la nostra redacció. La primera, este pareli que s'ha vist a l'Olleria, a la vall d'Albaida. La segona imatge es mostra també el pareli al litoral d'Alacant, a Altea. Veig en este halo solar que s'ha vist a la ribera, a Sumacàrcer, que s'enviava Julio este matí. El mateix, vist des de Real, propet, també a la ribera. També s'ha vist el pareli a Serra, al cor de la Calderona. A la ciutat de València també s'ha vist un xicotet pareli, en este cas no ha sigut un halo solar. A Carrícola, a la vall d'Albaida, s'intuïix darrere de les muntanyes, de les estribacions del Benicadell. I també destaquen les iridescències que s'han vist en molts núvols, també en eixos núvols alts, com ara en Bocairent, en Cocentaina o en Alcoi. Estem a l'aguait, estem a l'espera d'aixòs canvis que venim anunciant aquests últims dies. Es poden veure ja les imatges del satèl·lit Meteosat. És esta franja de núvols, una borrasca que està aproximant-se des de la zona de l'Atlàntic cap a la península Ibèrica. Avui apenes hem tingut presència de núvols alts. Esta borrasca circularà pel nord de la península Ibèrica, acabarà travessant-la per nord i situant-se demà a la zona del nord d'Itàlia. Una volta passa esta franja de núvols, que demà portarà vents de ponent i farà pujar de nou les temperatures, acabarà girant el vent una miqueta gregal a la meitat sud de la comunitat i això aportarà humitat perquè els núvols puguen carregar-se d'humitat i donar precipitacions. Almenys el que donen els models és pluja, sobretot a la meitat sud de la comunitat valenciana, però d'això en parlarem després en la previsió. Les temperatures mínimes d'esta nit, una nit ja fresca, típica d'esta època de l'any, temperatures que fins i tot han baixat de 0 graus a les zones de l'interior. Trobem 4 graus negatius a la zona de Vistabella, 3 graus per davall de 0 a Demuz, també al Pinós, 2 a Villena, 2 també a Utiel. Un grau per davall de 0 hem tingut al Toro o a Vilafranca, 0 graus a Fredes i a Morella, a les comarques més centrals, temperatures també 2-3 graus més baixes que els últims dies, i a la costa només a Torrevieja, han quedat en tota la nit per dalt des 10 graus, i a les capitals 7 trobem a Alacant, 8 a València, 6 a la ciutat de Castelló. I l'ampliació, en el canal visible veurem eixos núvols alts que avui han sigut protagonistes de la jornada. A primera del matí s'intuïxen els estels de l'avió que van cap a la zona de Mallorca, cap a la zona de Catalunya, cap al sud de la península. Allí els tenim, i sobretot destacar la presència de núvols alts, que esta vesprada s'ha fet una miqueta més consistents i que són els que han permès veure eixos efectes visuals òptics que comentàvem al principi. Si fem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, vegem l'eixida del sol des de Cullera, a Castelló de Rugat, també amb presència de núvols alts, l'atmosfera molt nítida, fruit d'eixe vent de ponent de mestral que ha estat bufant estos últims dies i que demà tornarà a la comunitat valenciana. Imatges ara de Sollana, de Montserrat, presència sempre d'eixos núvols alts al cel de la comunitat. Imatges del nord de la comunitat valenciana, la comarca d'Esports, a Morella. I acabem amb tres imatges aèries que s'enviava Santiago Reig. La primera, mirant des del comtat cap a l'Alcoià, en presència d'algunes boirines. La segona, també en el comtat, mirant l'embassament de Beniarrés,
a l'esquerra de les seues imatges queda la població de Beniarrés, i esta testimonia les boirines que hi havia a primera hora del matí. Pel que fa a les temperatures màximes d'avui, unes temperatures que han pujat lleugerament a les zones de l'interior en paral·lel vent de mestral, no obstant, les temperatures més fresquetes les trobem al voltant dels 8-9 graus a les zones més interiors del nord de Castelló, la resta de temperatures de l'interior entre els 10 i els 12, 13 o 14 graus, i des del centre cap a la costa temperatures entre els 15 i els 18 graus, que assegura la temperatura més alta d'avui registrada a Orihuela, les capitals 15 a Castelló, 16 a València, 17 a la ciutat d'Alacant. Un repàs a través de les nostres finestres permet conèixer l'horatge que hem tingut avui arreu de la comunitat. Temperatura mínima fresqueta, la que han tingut esta passada nit a Bétera. La màxima suau, al centre del dia ha arribat fins a 16 graus. Un ambient prou nítid mirant cap a la Serra Calderona. De Bétera, ens desplacem ara a Xàtiva, la capital de la costera. Un dia també fresquer de matí, 10 graus ha sigut la temperatura màxima. Al Coll, veient aquests núvols alts, mirant cap a la zona del Mont Cabrer, mirant cap al sud o al sud-est, 15 graus la temperatura màxima. A Xàbia veurem este matí la mar molt tranquil·la, molt encalmada, i les temperatures també suaus, 16 graus, tot i que la mínima ha baixat fins als 7 graus. I acabarem al sud de la Comunitat Valenciana, els companys d'Intercomarcal Televisió ens envien aquestes imatges des de Petrer, on el dia també ha sigut fresquet pel matí i suau al centre del dia. La previsió, estem pendents d'aquesta franja de núvols, d'aquesta pertorbació, que demà ve a situar-se després de creuar el nord de la península ibèrica a la zona del sud de França, del nord d'Itàlia. I atenció, aquesta franja de núvols és la que desveiem al nord de la península ibèrica en el Meteosat, que demà avançarà des del nord cap al sud i ja durant la matinada començarà a afectar la Comunitat Valenciana. Demà torna al ponent i tornen a pujar les temperatures. De fet, el mapa de 1.500 metres d'altura podem veure com la isoterma de 0 graus afecta al nord de la península. Això es traduirà en precipitacions fruit dels núvols, d'aquest pas del front, i que seran en forma de neu a una cota al voltant de 900.000 metres. Però al centre i al sud i a l'est de la península, el vent bufarà de ponent i això dispararà les temperatures. Però sobretot hem de fixar-nos en el mapa de precipitació previst per divendres. Divendres de matí, una volta passa el front, sembla que els vents giraran a gregal, afectant sobretot el centre i sud de la Comunitat Valenciana, donant pluges de certa importància. Este mapa és de les 6 del matí. El de les 12, a migdia, veurem com els núvols es desplacen cap al sud. Podem tindre, fins i tot, precipitacions que puguen ser de certa entitat a les zones del sud de València, del nord d'Alacant, on en aquestes situacions de vent de gregal les pluges acumulen certa quantitat de precipitació. I ja la vesprada de divendres el vent entrarà de mestral i els núvols i les precipitacions s'acabaran. A continuació veurem el mapa de previsió a la península ibèrica, destacant eixa franja de núvols, eixa nuvolositat que demà afectarà sobretot el nord de la península, una cota de neu al voltant de 900.000 metres, les precipitacions seran prou generals, més sol al centre i cap al sud, i atenció, perquè demà el vent de ponent farà pujar de nou les temperatures a tot el litoral mediterrani. Si centrem ja en la Comunitat Valenciana, esta pròxima nit, tot i estar el cel ras i ser una nit prou fresqueta, no baixaran tant les temperatures com ho van fer a nit. De fet, s'espera que fins i tot puguin desaparèixer les gelades. Començarà a bufar el vent una miqueta del sud-oest, perquè demà, recordem, tornarà a bufar ponent amb el cel ras, apenes amb algunes pinzellades de núvols alts. Demà dijous, comencem el dia amb temperatures més altes. Podem tindre alguns intervals de núvols més abundants al nord de la comunitat. Al llarg del dia, al llarg del matí, aniran reforçant-se aquests vents de ponent, més forts al nord, de moment fluixos al sud. De vesprada, el cel quedarà més ennuvolat i a poqueta nit, la matinada de demà dijous a divendres, cal esperar les primeres precipitacions concentrades a les zones de més al nord. Les temperatures demà al centre del dia quedaran més altes. De fet, si fem un repàs a les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les temperatures més baixes al voltant d'un, dos, tres graus a les zones de l'interior. Esperem que siguin positives. A les zones de litoral, entre els 8 i els 10 graus, però s'ha de destacar que les temperatures màximes tornaran a quedar per damunt dels 20 graus o tocant-los a bona part del centre i del litoral de la comunitat. I farem menció especial a l'horatge per divendres. Sembla que la matinada de dijous a divendres baixaran de forma significativa les temperatures i a primeres hores de divendres podrem tindre algun ruixat que seria en forma de neu a les zones de muntanya de Castelló al voltant de 1.100 metres. El front de núvols avançarà cap al sud, el vent girarà a primera tramuntana, després a gregal, aportant humitat a les comarques de la meitat sud de la comunitat, i esperem, creuem els dits perquè les pluges puguin arribar, que fa molta falta que ploga. Les precipitacions fins a migdia, primera hora de vesprada, podien ser en forma de neu en les zones de muntanya del sud de València de Nord d'Alacant, però una cota que no esperem que baixi dels 1.200 metres. De cara a la vesprada, escamparan els núvols, es reforçarà el vent de mestral i continuaran baixant les temperatures. De fet, si estan fent plans
Per a la foguera de Sant Antoni, dissabte serà un dia ennuvolat. Veurem a continuació el mapa de 3 dies com tindrem el cel pràcticament ras a tota la comunitat. El vent de mestral bufant amb ratxes moderades fortes al nord de la comunitat i de tant en tant podia fins i tot veure's alguna araboga, alguna volveta de neu a les zones de més al nord de la Castelló. Dissabte serà un dia fred. Sembla que diumenge, amb l'estabilitat, el vent encara bufant de mestral cap al nord, amb sol, les temperatures no patiran canvis o començarien a recuperar-se les temperatures màximes i dilluns començarem una setmana amb sol i temperatures un poc més altes. Els nostres companys de Comarcal Televisió ens han enviat una de les imatges de les fogueres més emblemàtiques de la comunitat valenciana, imatges de canals. Avui amb el cel ras, pendent sempre de l'oratge, un atge que en principi podia donar pluges divendres, però sembla que al llarg del cap de setmana anirà estabilitzant-se. De fet, aquesta és la previsió per canals. Demà, temperatures elevades. S'espera que el màxim es puguin arribar fins i tot als 21-22 graus amb vents de ponent. Ja, a partir de la nit de dijous a divendres, més núvols i divendres a primera hora, precipitacions. Notable baixada de temperatures. Passarem de tindre 22 graus de màxima a tindre apenes 14. I sembla que dissabte serà un dia ben fresquet, temperatures mínimes al voltant de 3 graus, màximes de 14, i l'estabilitat continuarà durant tot el cap de setmana. Per acabar, es deixem a imatges i a música. La nació.